Sí, gràcies. Perdoneu el retard. Comencem avui el primer cafè científic de tardor, d'aquesta tardor confinada. Fem una fórmula mixta en la qual no sé si els participants que esteu connectats per Zoom veieu, suposo que no, però tenim a la sala 2, 4, 6, 8 persones que faran les seves intervencions presencialment, com en els cafès científics habituals, i després hi ha els que esteu per Zoom, que també us agraïm moltíssim que esteu aquí, i que us demanem, sisplau, que feu les intervencions per xat. Si podeu escriure la pregunta en el xat, hi ha una persona a la sala que estarà pendent de les vostres intervencions i anirem intentant fer, doncs, com puguem, com si fos un cafè normal, diguem. Bé, avui, com us deia, comencem els cafès de tardor. Aquest va bé, siguin 4 sessions. N'hem dit així com els cafès i parlarem de fauna diversa, flora i fauna diversa, podríem dir. Avui comencem amb Sant Mateu, que serà l'última que presentaré, perquè primer diré els altres, llavors et presentaré tu, Luisa, i llavors ja ens quedarem. El mes que ve vindrà Marta Goula, que és professora de la Universitat de Barcelona, i ens parlarà d'insectes. Com és que hi ha insectes per tot arreu? És el grup zoològic més abundant. I com són? Són petits i no els veiem, però tenen una estructura i una ecologia i un comportament bastant curiós. I sobretot això, són pràcticament ubiquus, excepte els pols. El 18 de novembre, també serà el tercer dimecres de mes, vindrà Marc Valls i ens parlarà de com les plantes, com els patògens combaten o com els patògens ataquen les plantes. Aquesta xerrada va ser perquè enguany és l'any internacional, segons l'ONU i la FAO, de les plagues en els aliments. Les plagues en els vegetals, però bàsicament, com està la FAO involucrada, basada en els aliments. I el Marc Valls, jo li he sentit la seva ponència i la seva recerca i és molt bonica perquè acabes veient a nivell microscòpic que estudien i com els barrinadors acaben tenint unes eines espectaculars per poder entrar en els vegetals. I finalment, el 9 de desembre, no serà el tercer, sinó el segon dimecres de mes, passa moltes vegades, perquè com el Nadal i el Macropont ens fan avançar perquè hi pugui haver també els cafès que van la següent setmana. Llavors parlarem amb Jordi Sierra Cobo, que és un expert en quiròpters, en ratpenats, i parlarem amb ell de coronavirus, perquè és una mica inevitable de fugir-ne, i penso jo que el vam convidar i la proposta va ser perquè els ratpenats són uns éssers vius, un grup zoològic fascinant. Bé, presentats tots, ja només em quedava la Luisa, que és la primera, que tenim aquí amb nosaltres. A Luisa Mateu no és el primer cafè científic que ve. Això, darrerament, amb el confinament ho estem fent una mica així, aprofitem els amics i les persones que creiem que poden tornar i explicar coses diferents. I en el cas de la Luisa, dir-vos que ella és biòloga, que ha dedicat la seva vida professional a gravar sons de la natura, a entendre els sons de la natura. És una de les persones que té una base de dades més important del món. No, del món no, però Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do la base de dades que té. Llavors, quan vam començar el confinament, tots vosaltres ho hauríeu adonar-vos que vam començar a sentir, a deixar de sentir uns sons i començar a sentir altres. Llavors, vaig enganxar, per casualitat una mica pel Facebook, vaig veure que la Luisa estava fent gravacions de la natura a la ciutat confinada.
I vaig pensar que això m'agradaria sentir-ho i potser nosaltres també. Per això estàs aquí. Benvinguda, Lluïsa. Moltes gràcies, sí. Doncs què ens has de dir de tot això? Bé, el primer és que... despertar de la ciutat. Sí. Bueno, hi ha moltes coses que encara no sabem i què ha passat ni què està passant. I, com bé dius, havia de venir a parlar al juliol per explicar un fenomen que havia passat i que ja estava, semblava, no?, una mica en aquell moment. I al final hem hagut de posposar-ho i encara sabem menys ara que aleshores, no? La situació és ben estranya. Però bé, jo sí que és cert que durant les primeres setmanes de l'abril i el maig va ser molt curiós perquè realment ens vam adonar, aquí havia posat una mica les preguntes que tu proposaves. Sí. Les poso aquí. Sí. Realment ens vam adonar que hi havia una fauna que vivia amb nosaltres allà a les ciutats, ja no parlo de la vida més rural, no? Però als pobles grans o les ciutats, de cop i volta, molta gent va començar a descobrir que hi havia altres animals, sobretot ocells, no? I, curiosament, en aquella època em van començar a arribar... Sí. Sí, perquè ho veureu millor, no? I us sentireu poder millor. No, i ara. Si amb la Cristina abans parlàvem que això d'aquí és com estar a casa, no? Sí. Hem d'estar còmodes. Bé, doncs, jo vaig començar a rebre WhatsApp, sobretot, correus, d'amics coneguts, alumnes o no sé, gent que tenia el meu contacte, que m'enviaven sons, no? Vine a mirar, Lluïsa, mira què he gravat aquesta matinada, mira què he gravat aquesta tarda. És un so raríssim, no havia sentit mai, no? En aquest sentit, clar, va ser molt curiós perquè de cop i volta vam començar a descobrir coses d'aquestes, no? Perdona, tu havies de fer el diagnòstic. Com? Sí, havia de fer el diagnòstic. Normalment amb pardalets, pardals, degollats, coses així, però no, alguna cosa més rara també havia sortit, no? Aleshores, què va passar durant aquest període, no? Jo he volgut... Clar, jo us parlaré només d'això, no parlaré d'altres circumstàncies, però bàsicament jo crec que hi ha dues coses. Una és la reducció, el fenomen de la reducció dràstica de la nostra activitat que provoca una baixada del nivell de sons, de sorolls, ara en parlarem d'això, i sobretot de presència nostra al carrer també, però d'això ja no parlaré. I alhora que es va produir això, doncs també nosaltres, als fet d'estar confinats, vam tenir un temps per contemplar, per observar, per escoltar, que no teníem abans, o que no li havíem dedicat mai, no? Passar hores i hores a la finestra, arriba un moment que t'hi fixes una mica més a part del veí, et fixes en altres coses. Aleshores, aquestes dues coses, aquests dos fenòmens, van donar lloc a situacions curioses, com això que m'enviaven gravacions d'un ocell que no havia sentit mai, i eren els gavians o eren pardals, que segur que la setmana anterior hi eren, però no els havien sentit ni vist, no? Aleshores, jo aquí us he posat això de l'antropopausa, que és una antropopausa, que la vaig sentir l'altre dia a la ràdio d'un tertulià d'aquests, i em va fer gràcia aquesta paraula, no? Vaig trobar, mira, no està mal, no? Antropopausa, doncs bé. Aleshores, haig de dir-vos que jo tenia aquí preparades aquesta presentació amb el meu ordinador, no ha funcionat, l'hem hagut de canviar i ara no sé com funcionarà això, perquè aquesta diapositiva no hauria de ser així, però en fi. Bé, a part d'això, que estem tots aprenent, jo almenys estic aprenent molt això del... Hem après tots. Estem aprenent a marxes forçades, no? Bé, primer voldria parlar de dos conceptes, no? De so i soroll. El so, de fet, quan volem definir el so és molt complicat, perquè, de fet, el so
més que un fenomen físic, és una percepció, no? És com nosaltres percebim un fenomen físic que és una vibració del medi i arriba a les nostres oïdes, arriba a les nostres neurones i ho percibim com un so, com el so. Aleshores, per això l'experiència de l'escolta, com la de mirar també, però mirar potser hem après més a fer-ho, però l'experiència d'escoltar és tan personal i a vegades és molt diferent entre dues persones la sensació que produeix un so determinat. Jo m'adono molt quan sortim a fer sortides, quan sortim, a escoltar ocells i sobretot quan són persones que no coneixen encara els ocells, una de les coses que els faig fer molt és la descriure el so que estem escoltant, el cant d'un ocell, no? I realment hi ha 6 persones i són 6 descripcions. Primer és molt difícil d'escriure, però després, a poc, un diu és molt agut, l'altre no, però és rítmic, però és no sé què. És a dir, cada persona percep aquell so d'una manera diferent. Això en quant al so. Aleshores, què ha passat ara aquests dies? Que resulta que no teníem soroll i sentíem el so. Per què? Què és el soroll? També, si costa definir so, el soroll també costa definir. Per què? Un soroll, en principi, tots pensem bé, un soroll és un so desagradable, molest, molt fort, etc. Però un soroll també pot ser, potser, la música per segons qui, els ocells per segons qui que no li agraden, una bassa plena de granotes cantant a tope també poden fer molt de soroll, si tu vols dormir, etc. És a dir, un soroll seria un so molest. Aleshores, els que es dediquen a estudiar una miqueta el so del paisatge, que ara es van parlar molt del paisatge sonor i ja seria tota una xerrada, consideren que el soroll seria, distingeixen 3 tipus de sons, o sigui, sons en un paisatge sonor, en un paisatge, és a dir, un paisatge sonor és tot el que apreciem en un moment donat amb les nostres oïdes. Si sortim aquí fora de la finestra, si estem en un bosc, etc. Aleshores, tots aquells sons constitueixen el paisatge sonor. I un paisatge sonor té 3 fonts, bàsicament. Sons d'éssers vius, per exemple, que és el que se'n diu biofonia, dels ocells, per exemple, de granotes, d'insectes, tot el que són animals. Després té la geofonia, que se'n diu que serien els sons... Aquí a sobre. Perdó? Vale. Les geofonies, que serien els sons produïts per la natura, però no d'éssers vius, per exemple, el vent, la pluja, l'aigua, el mar, etc., que poden ser molt importants en determinats paisatges. I després, des de meitats del segle XIX, del segle XIX, comença a aparèixer un element molt important, que també hi era abans, però que és molt més potent, que és el que en diuen antropofonia, que és el so produït per l'ésser humà i les seves activitats. I aquí és on entra la paraula soroll quan estem parlant d'un paisatge sonor. Aleshores, abans, clar que l'home feia soroll i a les ciutats sembla que eren molt sorolloses, amb els carros, els mercats, la gent cridant, les bèsties, les campanes, etc. Però no hi havia tecnologia. El problema és quan ha entrat la tecnologia i les màquines, tot el soroll que fan les màquines, pensem en cotxes, en avions, però hi ha moltíssimes altres, tot això és el que forma aquesta antropofonia que fa el soroll. Aleshores, us vull ensenyar una diapositiva que no m'apareix aquí, no sé per què, no m'apareix. A veure si... aquí la tinc, Bueno. No. A veure, jo us volia ensenyar primer aquesta diapositiva d'aquí i volia que escoltéssiu un so. Com ho puc fer perquè se me'n vagi més cap aquí o més cap allà?
Que no em quedi tapat amb les imatges nostres. Hauries de moure'm. No. És que no tinc cursor aquí sota. Em falta una barra, no? Sí. Bueno, doncs una mica d'imaginació. Aquí tenim una imatge, que és com una partitura, per dir-ho d'alguna manera. És una imatge, és el que se'n diu sonograma, no sé si haureu sentit parlar. És una representació del so. Aquí tenim les freqüències, com us deia, com una partitura, aquí tenim els sons més greus i cap amunt anem tenint els sons més aguts. I aquí tenim el temps. Aleshores, els sons, quan tenen més intensitat, són aquests més grocs. Aquí no es veu molt bé en aquesta pantalleta, però fixeu-vos que entre els 0 hertzos, és a dir, des dels sons més greus que podem imaginar, fins als més aguts que podem sentir nosaltres, teòricament, que són els 20.000 hertzos, que en diuen, en aquest cas d'aquí, que és un bosc tropical a Borneo, en aquest cas, els sons s'escampen, com si diguéssim, es reparteixen als animals l'espai sonor des de 0 fins a 12, fins a 15.000, 16.000 hertzos, que nosaltres amb prou feines ho sentim. Es reparteixen aquest espai per poder-se comunicar. Cada un té una banda de freqüències, té un rang de freqüències, té uns ritmes, té una manera, una intensitat, etc., de manera que tots es poden comunicar sense trepitjar-se. Ningú vol trepitjar una altra espècie del costat. Tothom el que vol és fer-se sentir. Aleshores, els animals s'han adaptat en aquell entorn a produir sons de manera que no s'emmascarin un amb els altres. Vaig a posar un trosset a veure com ho sentim. Això és una nit, granotes, que estarien més aviat per aquí, i tot això de per aquí són insectes, tot on hi ha una mica de verd, són insectes diferents. És extraordinari, per això hi ha tantíssima biodiversitat. La banda d'aquí baix no està ocupada també per éssers vius. Aquí hi ha uns... Bàsicament són tots amfibis i insectes. D'acord? Ara anem a veure aquesta altra gràfica d'aquí. En aquesta gràfica tenim, està feta amb una altra aplicació, però és el mateix. És també un sonograma d'una gravació feta a Collserola abans del confinament. Aquí tenim les freqüències més greus i aquí tenim les més agudes. A mida, quan hi ha més intensitat de so, més freqüències, el color és més clar i a mesura que es va fent més silenciós, el color es va fent més fosc. Això també és una mica per convenció, però per fer-ho més o més com l'altre. Aquí, fixeu-vos, això està fet a Collserola, em sembla que és una gravació a les 8 del matí i mireu, tot aquest groc que hi ha aquí, tot això no és un so biofonia que em deia. La biofonia la tenim aquí. Silencieu. Això és soroll ara, no? Bé, aquí tenim cants d'ocells, de pèl-roixos i altres ocells tipus de veu. I aquesta part de baix, veieu, és com una taca absoluta que si hi ha coses al darrere no les podem veure. Per què? Perquè això ens ho emmascara tot. I què és això d'aquí? Doncs el soroll dels cotxes. A veure, ara ho sentirem. Fixeu-vos. Això és el que passa quan hi ha soroll. Això està gravat a distància, és so d'autovies, etc. No està gravat al costat d'una autovia. Això és un so així ambiental. Aleshores, fixeu-vos que se sent una miqueta el so dels ocells, però bé, no us faré mal de cap amb aquest soroll. Què passa? Que el soroll, sobretot el soroll d'origen humà,
el que fa és que emmascara tots els sons que hi ha al darrere. Podria ser que estiguéssim en un bosc de muntanya, en un torrent, amb moltíssima aigua baixant, fent molt de soroll també. Seria d'origen de geofonia, seria el que diem, que també emmascararia els ocells. Però bé, els ocells ja han evolucionat allà amb aquell soroll. Aquí el problema és que tenim el so que organitzem nosaltres. Molt bé, què ha passat aquests dies? Doncs que aquest soroll pràcticament ha desaparegut. No del tot, ja voldríem, però sí, ha desaparegut. A veure, si puc avançar la diapositiva. Bueno, faig per aquí. Bueno, vaig pel costat. Aleshores, el soroll afecta, òbviament, a la fauna com afecta als humans. Ara ja es comença a acceptar que sí, que el soroll provoca malalties, que provoca estrès, que malalties malalties reals, no allò de és que tinc mal de cap. No, ja sabem ara que provoca malalties. Però és que també sembla ser que és un problema pels animals, perquè no es poden comunicar bé, perquè es provoca un estrès, por. Si estan al bosc i quan passa, per exemple, quan passen els avions molt baixos i tu estàs allà escoltant, t'adones que el bosc es queda silenciat completament i triga uns minuts, a més l'avió des que comença fins que se'n va passen uns quants minuts, i triga un temps, tota aquella biofonia, diguem-ne, a recuperar el nivell que tenia abans. Quan estem en un lloc, per exemple, a prop d'un aeroport, al Prat o llocs així, que és un continu d'avions entrant i sortint, aquesta biofonia ja no s'arriba a recuperar mai més. Aleshores, què passa? Que els animals, sobretot els ocells en aquest cas, el sol l'utilitzen per comunicar-se, sobretot a la primavera, per exemple, doncs és essencial per poder-se reproduir, per contactar, per fer parelles, per definir els territoris. Els joves, els petits, hauran d'aprendre a cantar escoltant els seus pares, que ja no poden cantar o canten menys. Les parelles que amb els territoris van disminuint perquè no es poden comunicar bé, etcètera. O sigui, hi ha molts estudis que s'estan fent ara veient com està afectant el soroll d'una manera física, senzillament. A part, hi ha tot el tema de l'estrès, que això també s'està comprovant. No només s'ha parlat, per exemple, de l'estrès amb cetacis, amb els sorolls que s'estan fent al mar, les proves militars, els sonars i tot això, que són d'uns decibelis enormes, impossibles d'imaginar i que provoca en els cetacis lesions fins i tot, es troben lesions a les oïdes i aquests varaments massius, ara ja s'està dient que molt probablement l'origen siguin aquestes proves o sorolls excessius a sota el mar. Però no només és els cetacis, és també els peixos, s'ha vist en alguns vertebrats que també els pot afectar. És a dir, que aquest creixent soroll que està fent la humanitat està sent desastrós. I aquesta antropopausa que hem fet, hem hagut de fer, ha anat molt bé per adonar-nos d'això. Ni que sigui a nivell nosaltres entre veïns de comentar, no? Aleshores, què ha passat? Doncs que la fauna ha estat molt més tranquil·la, aquell nivell d'estrès ha baixat, s'ha comprovat amb alguns animals, a més. Es pot comprovar mesurant el nivell d'un enzim que apareix a les heces, a la femta, gràcies, a la femta sobretot de mamífers, quan estan molt estressats apareix un enzim que sí es pot detectar i és una manera molt fàcil ara de saber l'estat d'aquells animals, no? Però fins i tot... Què ha passat? Jo no? He tocat alguna cosa? Ja està. Vale. Fins i tot animals en zoos, és a dir, que ja estan acostumats a tenir sorolls, etcètera, quan estan exposats a uns nivells molt alts, doncs també poden aparèixer uns comportaments molt estranys degut a aquest estrès
provocats senzillament pel soroll. D'acord? Bé, aleshores què ha passat? Quan aquest soroll ha desaparegut, doncs els animals han estat més tranquils i aleshores s'ha vist, sembla ser, que cantaven amb més tranquil·litat, no cantaven amb uns nivells tan alts com estan obligats a fer-ho normalment a les ciutats, que han de cantar més alts, més agut per al que us he ensenyat abans. I el soroll nostre, que està a la banda de baix, la banda greu, fins als 2.000 i pico, 2 i 3, 1.000 hertzos, i els ocells s'ha vist que darrerament els que viuen a la ciutat s'han hagut d'adaptar cantant, no potser una mica més agut, perquè això fisiològicament potser no ho poden fer, però sí eliminant una mica les freqüències més greus i prioritzant les més agudes del seu cant, que són les que estan una mica per sobre del soroll. I això és el que els ha facilitat o facilita una mica la comunicació. Perquè cantar més fort tampoc sempre és possible i a més és una despesa energètica també molt important. Aleshores, què ha passat? Que hem sentit aquests ocells que cantaven potser més perquè també ho tenien més fàcil, la qualitat de l'aire també era més bona i per això, i com que nosaltres estàvem allà contemplant, doncs també els hem pogut sentir millor. Hem vist més ocells, potser perquè estaven més tranquils, baixant al carrer, estaven amb els arbres, es movien amb molta més tranquil·litat. A més, ha coincidit que era en plena època de reproducció, quan ha passat tot això, que això ha estat boníssim, i també era una època de migració, que també hem vist més ocells per això, perquè estaven en plena època de migració. Aleshores, els animals també, com els cabirols, els senglars i altres animals, han ocupat espais que normalment no s'atreveixen, com les carreteres, travessen les carreteres tranquil·lament, perquè a molts animals, molts terrestres, els agrada anar pels camins, perquè és una manera fàcil de moure's, I això és el que ha passat també. Però, tal com han dit uns tècnics del CREAF, això ha estat una mena de trampa ecològica, és a dir, hem deixat que els animals creguessin que havien conquerit uns espais i al cap d'uns mesos, quan hem tornat, han rebut. O fins i tot, es veu que durant aquest temps de confinament allà a Torreferrussa han rebut molts animals ferits a les carreteres. Per què? Perquè ells estaven allà tan tranquils i un cotxe que passava, doncs potser tenien una col·lisió. És a dir, hi havia molt menys trànsit, però els animals tampoc estaven amb l'estrès de travessar, etc. Sí, és a dir, també, per exemple, jo tinc una petita observació que no sé si és cert o no, però des del terrat de casa, jo visc a l'Eixample, cada any jo veia 2 parelles de gavians que criaven. I aquest any no han criat. Van començar, però no han criat. I jo penso que és que, clar, hi havia molta més gent als terrats aquest any. Hi havia una presència que era per elles, no estaven acostumades, i aquest any tothom allà fent gimnàsia i fent no sé què pel terrat, i aquest any no han criat. Paradoxes. Sí. O deien, que no sé fins a quin punt és cert, que els coloms, pobres, aquesta imatge d'aquí de Catalunya, plaça Catalunya, esperant el menjar i que no venien a menjar. Bé, de tota manera, us he posat aquí aquesta gràfica que va publicar al juny a l'Institut Català d'Ornitologia, a la seva web, que fan molts projectes de seguiment de reproduccions dels ocells, i van publicar aquest, que era per veure com havia anat la temporada de nidificació. Però no van mirar, aquesta gràfica no reflecteix les parelles que poden haver nidificat, sinó l'èxit reproductor, és a dir, el nombre de polls que han sortit, el percentatge de polls de cada espècie. I tots tenen un percentatge comparat amb altres anys molt superior. Només hi ha 2 espècies, ja ens ho explicaran, el tallal del casquet i el verdum, que sembla que no els hi ha anat bé. Però tota la resta els hi ha anat molt bé, però molt bé vol dir que han tret 50% o 75% més polls que altres anys.
Què ha passat també? A veure, quan van sortir aquests polls, patapam, també vam sortir nosaltres allò com en tromba, amb ganes, i va ser una borrada. El Francesc Llimona, el pare de Conxeró, em comentava que es veu que tenen càmeres i tal, que era una borrada la quantitat de gent que hi anava, que es passejava pel bosc. És a dir, que sí, que és el que us deia abans, el de la trampa. D'una banda, sí, ells han conquerit, però després, sense avisar, també hem sortit nosaltres. Ja veurem l'any que ve què passa amb aquesta reproducció. I després, bé, us he posat aquí, us volia posar alguns exemples per parlar d'això de la contemplació, que tampoc em vull enrotllar molt, tot i que ara parlaré del programa aquest. Per exemple, és una gravació feta aquests dies, fixeu-vos, hi ha una mica de soroll de fons, però res a veure amb el que és normal. Passa un cotxe, passa una bicicleta, en fi. Aquí teniu unes ballarengues, per exemple, en aquest... A veure què tenim aquí. Aquí tenim uns pardals. Tot això gravat des de la finestra de casa. Però bé, se senten molt millor, la qualitat de l'aire és molt millor. No tenim aquella banda groga que emmascara tot. Aviam, aquí què tenim... Bé, aquí tenim tórtola turca i aquesta tórtola turca, és un que ara està per tot arreu, és una invasió. És una tórtola que ve de l'Orient. A la Índia, Pakistan, Turquia, per suposat, i ha anat venint sola. Aquesta no ha estat portada per l'home, sinó que és un augment de la seva àrea de distribució de manera natural. La tórtola turca, Lluïsa, és aquella que té les taques aquí a la nuca? És una que és molt d'un color rosa pàl·lid, rosa gris, molt finet, i té aquí una estaqueta, però no sé si... Estan creixent, s'estan veient més. Hi ha moltíssimes, i al principi només estaven a les afores, a les zones, als pobles, van entrar, per exemple, pel Maresme, i estaven una mica... els hàbitats més... No tan ciutadans. No, exacte. Sí, a les afores, als camps, a l'horta, etc. I a poc ha anat entrant. Jo me'n recordo que al principi veure-les molt, per exemple, a Montjuïc. A Montjuïc n'hi havia, però baixaves després a Poble Sec o tal, i no en veies ni una, i ara estan per tot arreu. Perdona, em sembla que hi ha una pregunta. Si algú de ser públic fa una pregunta, si la podeu tornar a repetir perquè així la gent del Zoom ho escolta. D'acord. I aquí potser tindríem una altra. Mira, sí. Això és a les 3 de la matinada, per exemple. Mira? Sí. Això és un colom. No, què és això? Què és això? Gavina. Un gavià, exacte. És un gavià? És un gavià. Sí. Quins crits, Clar, això m'ho va enviar una persona. He sentit una cosa horrorosa al terrat. Sí, clar, ho sentim així, tampoc és normal, no? A part que normalment, potser aquest so ens queda tan tapat que estem dormint i no el sentim, no? Però... El gavià és la gavina... És la gavina grossa, aquesta, Sí, diem gavina, però són gavians que són molt grans. Sí, en castellà diem gavina a totes, perquè hi ha unes quantes espècies. I totes són gaviotes, però en català, aquest gran li diem gavià i les gavines són les petitones. Però ja es veuen molt per les ciutats. Sí. Diu que es veuen moltes gavines per les ciutats. I han arribat, a més, seguint abocadors, han arribat fins al centre de la península. Sí, estan, sí. Seguien els rius abans, però l'altre dia aquests de l'ICO posaven un mapa, perquè es fa molt anellament i seguiment del moviment dels ocells, les migracions, i posaven un mapa amb els punts on havien seguit amb un ocell anellat, no? I deien, què creieu que és això? I aleshores els punts eren
a costa mediterrània i el següent punt era a la costa atlàntica. Mediterrània, Atlàntic. I anava fent així, ziga-zaga, a mesura que passaven els anys. Era un gavià que anava passant d'una banda a l'altra. Quan dius ICO, què vol dir? A l'Institut Català d'Ornitologia, que és aquest. És que per mi és l'Institut Català d'Ornitologia. Sí. Però si vas a buscar ICO, et surt aquest primer, però és això d'aquí. Ornitologia. Sí. Després, si vols, ja et facilitaré, podem facilitar els enllaços i tot això. La pregunta era si que apel·laven les sigles de l'ICO, no? I la Lluïsa ja ho ha explicat. Perdó, sí. Bé, doncs no em vull entretenir molt amb això perquè voldria parlar del projecte aquest que tu has esmentat abans. Tot bon punt va començar el confinament. Em vaig assabentar d'un projecte que hi havia a nivell... Van començar uns francesos, que es deia Silent Cities, que demanaven voluntaris que volguessin gravar de manera continuada des de les seves finestres, que no es podien traslladar, per tant, des de les nostres finestres, en ciutats. Aleshores, ells donaven unes pautes, havíem de gravar amb uns tipus de gravadores determinats, que són unes gravadores que tu les poses i fins que no s'acaben les bateries van gravant de manera seguida. I s'estan gravant un mes i al cap d'un mes canvies les piles i segueix gravant, no? Sí. I a més tu li pots dir, grava'm 1 minut i 5 de pausa, 1 minut, 5 de pausa. Sí, es poden programar. Aleshores, jo en tenia d'aquestes gravadores i vaig dir, sí, m'apunto ràpidament. Aleshores, consistia en gravar 1 minut, sí, i 9 minuts que no. O sigui, fèiem 10 minuts... 10 minuts una mostra. Sí, cada 10 minuts una mostra d'1 minut. I així deixat. I aleshores jo em sembla que vaig començar, doncs, no sé, el 1 d'abril, dia 1 d'abril, i vaig acabar el 31 de juliol gravant. Ara us ensenyaré una miqueta alguns resultats. Tot i que el so el tindré aquí. Després miraré a veure si el puc llançar directament perquè no l'he enllaçat. Bé, aleshores, què pretenien? Què pretenien aquest projecte que van llançar a nivell mundial? Doncs estudiar com la fauna de les ciutats, o sigui, quina era la fauna de les ciutats que apareixia, entre cometes, en el moment que hi havia l'antropopausa aquesta, i veure com evolucionava tot, i com els ocells i el so baixava un, si hi havia una pujada dels altres, en fi, fer un seguiment. Perquè avui en dia ha nascut, com si diguéssim, s'està desenvolupant molt una branca, diguem-ne, de la ciència, que seria l'ecoacústica, que pretén estudiar els ecosistemes a través del so. Com abans us he ensenyat el sonograma aquell d'aquella imatge d'un bosc tropical, per exemple, doncs en allà, o d'aquí també, però perquè tenim una imatge d'allò és més ideal, els ecoacústics el que fan és, a partir de gravacions, mesurar la intensitat de so que hi ha i les diferents freqüències i com tot això es distribueix dins de l'espai sonor. I a partir d'aquestes dades extreuen uns valors, uns índexs acústics que es poden anar seguint, comparant, etc. I això és el que faran aquests francesos, que són una mica unes fieres, són enginyers, matemàtics i tal. Ells no saben si el que hi ha és un ocell o és un insecte. Ells el que fan és mesurar aquests valors a partir del so. Aleshores, això és una miqueta el que us he explicat. Aquí jo us pretenia explicar, però potser és massa llarga, no? Com es fa què és un sonograma? Allò verd que us he ensenyat abans és a partir d'un espectre de freqüències, seria una anàlisi, un espectre com de qualsevol altra cosa, que tens aquí la freqüència, que és el que tu mesures en un moment donat, d'un so, i les seves intensitats. I aleshores et surt una gràfica en la qual tu tens
els valors més alts, per exemple, aquests pics d'aquí seran els valors d'aquestes freqüències, seran els dominants en aquell so que tu estàs escoltant. D'acord? Aleshores, si en un minut tu vas fent una sèrie d'espectres al llarg del temps, el que et surt és el sonograma, que és el que hem vist abans. Això es trasllada aquí. Aquí, per exemple, a veure si podem sentir... espera, que això ho tenia animat. A veure si... no, clar. No ho podrem fer perquè no... Vale, res. Aquí tenim aquest sonograma, que veieu aquí aquests punts d'aquí, que són els més foscos, serà on hi ha el so més dominant en aquell moment, d'acord? Aleshores, anem a veure... Veieu? Bé, no cal seguir-ho perquè cal una miqueta de pràctica, tot i que és molt intuïtiu i és molt fàcil. Però, bueno, a partir d'aquests valors traurien, a partir d'aquests valors de cada una d'aquestes freqüències, la seva intensitat, com es reparteix en l'aspecte, en tot el mapa del paisatge que hem parlat abans, trauríem uns valors de, per exemple, biodiversitat, un valor concret de biodiversitat, que el podríem comparar després amb el valor de biodiversitat d'un altre ambient molt més afectat pel soroll o molt més pristí perquè no té cap afectació, per exemple. I veure com això va evolucionant, que al final és el que sempre van a buscar els ecòlegs. Aleshores, per exemple, ara no escoltarem perquè es faria molt llarg, però tinc algunes gravacions. Aquí veieu, això són dates, el 2 d'abril, que és el primer dia que vaig començar a gravar, al cap de 3 setmanes, més o menys, he agafat una mica de manera aleatòria i això són hores. Les 2, les 6 del matí, que jo volia agafar una mica l'explosió de la matinada, les 2, que em semblava que era una hora així amb molt de trafegat, i les 10 de la nit. Al principi, veieu, tot aquest color blau vol dir una mica silenci. I el soroll o els sons són aquests colors més vermells i més grocs. Al principi de tot sembla que encara estem una miqueta nerviosos perquè a part del blau encara es veu una miqueta de vermell aquí, encara ens movem, hi ha cotxes, això d'aquí em sembla que hi ha una ambulància en aquest cas, però bé, aquí passa un cotxe, tranquil·litat i un altre cotxe. Penseu que d'aquí a aquí hi ha un minut només de temps. Aleshores, al cap de 3 setmanes, fixeu-vos com domina el blau, que poc soroll tenim, o sons en general. O en tenim un aïllat, un cotxe que passa, o una moto, se sentien moltes motos. He descobert que al voltant de casa meva hi ha quantitat de freqüències raríssimes, com ara això, no sé què són, ràdios, wifis, no tinc ni idea, es mouen, a vegades pugen, baixen. M'han sortit moltíssimes coses d'aquestes, no? Sí, ja m'ho diran ells, no? Aleshores, del 2 de maig passem a l'11 de juny i mireu com... Quin dia va ser el desconfinament? És que no me'n recordo. Ho sabeu? Cap a Sant Joan? Finals de juny, no? Sí, però el dia no. Bé, cap a finals. Doncs veieu que a mesura que ens acostem cap al juliol, com cada vegada tenim una franja més de color vermell aquí sota, no? Fixeu-vos, fins i tot a les 10 de la nit, aquest que és l'últim dia, o aquí a les 2, com ja estem recuperant una altra vegada el nivell de soroll. I, de fet, no hi vaig caure, però el que tenia que haver fet és gravar aquesta setmana i portar-vos els resultats. Però no ho vaig fer, ho sento. No només per nosaltres, sinó per vosaltres. Sí, el que passa que, clar, la gent que munta això van dir tal dia acabem perquè ja donaven per acabat el confinament, cosa que, clar, ja veurem si no haurem de tornar a començar, perquè, bueno, ja ens ho diran, aleshores, ells, què és el que, com sortirà tot això. Jo després, quan ja vaig poder sortir, vaig anar a Collserola, a Can Balasc, i vaig col·locar també una gravadora allà. Perquè, clar, no vaig poder anar fins al 29 d'abril, no vaig poder anar abans, perquè estàvem confinats, i allà també es va donar una miqueta aquest fenomen. El que passa és que el 6 de juny
vaig haver de deixar, perdó, de juliol, vaig haver de deixar de gravar i tampoc no sembla que la cosa estigui afectant molt encara, tot i que el lloc on està la gravadora, de fet, aquests pics que veiem, aquí i aquí, és el tren, és la via de tren. Perquè on està Can Balàs? Can Balàs, que està on hi ha el túnel, sí, les Planes. De fet, és un lloc que tu veus l'autovia, el peatge i el tren, però el que se sent molt és el tren. Cloc, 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 passa un, cloc, cloc, clar, és un continu. Això que veieu aquí són granotes, perquè al costat hi ha una bassa i són granotes. Em va fer molta il·lusió descobrir aquestes granotes. Després, si a més té, si voleu, de cada un d'aquests gràfics tinc la gravació, però clar, posar-les ara seria una mica allargar-ho tot molt, no? Com vulgueu. Teniu alguna pregunta? Sí. Algú que estigui a la sala o dels que ens esteu seguint per Zoom, alguna pregunta? Doncs segueix una mica més. Sí? Voleu escoltar? Tenim encara una estoneta. Bé. A 8:45 hauríem de tancar. Sí. Tenim estona. Bé. Vagis explicant. Jo una cosa que us volia... Un tema que jo trobo interessant, però que és una utopia, no? I que potser haureu sentit parlar, és grups de defensors de la natura, o no, sí, òbviament sí, que intenten crear parcs, o sigui, reserves, això als Estats Units, allà és on s'inventen aquestes coses sempre, reserves de paisatges sonors sense soroll. I aleshores això pretén, imagineu-vos, crear uns límits des del que seria la reserva fins al soroll més proper, l'autopista més propera, etc., de manera que no afectessin a aquella reserva i també desviar els avions, etc. O sigui, llocs protegits contra el soroll. A favor del so i contra el soroll. Sí, però clar, protegint la natura. Soroll humà, no? Sí. Clar, llocs protegits del soroll humà. Exacte. Com entenem. Sí. I aleshores això ja fa temps que clar, de moment que jo sàpiga, em sembla que no han aconseguit gran cosa, però és que, a veure, jo me'n recordo, jo quan començava a gravar, que gravava en analògic, amb un magnetofon d'aquells, sí, en caset o amb un magnetofon amb aquelles bobines obertes. Aleshores, aquelles bobines, clar, tu anaves amb una bobina, el magnetofon, me'n recordo, portava 16 piles, és a dir, pesava bastant, tot ell, més les 16 piles, i la bobina, que també Déu-n'hi-do. Una bobina d'aquelles, si volies gravar una qualitat mitjana bé, et durava un quart d'hora. Això vol dir que, clar, això no ens ho podem imaginar avui en dia, això, no? Tu sorties al camp, portaves, què sé jo, 4 bobines i amb allò tenies per gravar tot el dia, no? Però, clar, abans de donar el rec de gravar, tu pensaves molt. Clar, t'esperaves molt que estigués en bones condicions i tal, i aleshores gravaves, d'acord? Després hem passat al digital i què fas? Com aquestes maquinetes, li dones i te'n vas i tornes al cap d'un mes i reculls, d'acord? No té res a veure una cosa amb l'altra. Aleshores, clar, d'una banda, jo quan escolto gravacions antigues trobo que eren menys sorolloses. Per què? Doncs probablement perquè jo seleccionava molt més. Clar, jo ara vaig pel camp, sento una cosa que m'interessa, li dono a gravar i penso ja em sortirà un trosset que no estarà tan malament, per exemple, no? O quan passi l'avió, ja tallaré l'avió després, perquè a vegades tu t'esperaves a tenir la bona condició i l'ocell havia desaparegut o no cantava i et quedaves sense poder fer una gravació. Però tot i així, jo m'adono que hi ha llocs que, per exemple, jo a Collserola, ja fa molts anys que no vaig a gravar, perquè era impossible. Jo me'n recordo que anava a la Font Groga
a gravar a la matinada, que tu vas allà i el despertar dels ocells, aquell que té lloc a les 6 del matí a la primavera, que és preciós, tots els ocells cantant a l'hora i tal i qual, i em posava allà a gravar i començava, ja a part de la remor de la ciutat i tot, però bueno, allò com era un fondal, doncs sembla que quedaves una miqueta més arraserat del soroll, no? Però és que passava un avió, començava a passar un avió i encara no havia acabat i ja passava un altre, o sigui, és un continu. Hi havia unes hores que no es podia gravar. Era impossible de soroll. Bueno, i és, ja ho ha de ser ara. I, per exemple, jo ara, amb el confinament, quan vaig començar a sortir, una de les primeres coses que em vaig adonar és que no s'escoltaven avions. Era meravellós. Ni un avió. Miraves al cel i no hi havia ni una ratlla d'aquelles. I això, a nivell d'acústic, es notava molt que no hi havia avions, no? Perdó? Però quan acabis tinc... Doncs digues, no? No. L'haurem de repetir perquè m'estan demanant que els comentaris que anem fent... Sí. No has ben bé canviar de tema. Sí. La teva experiència, més com a experta, diria jo, què destacaries d'aquest confinament que tu hagis pogut sentir que no havies sentit mai o que no t'esperaries? No sé, imagino que no has sentit cap pingüí, perquè no n'hi ha de pingüís. No. Malgrat això. Però dit la tonteria, que ja m'agrada, què destacaries com a experiència teva? Per exemple, em va sorprendre molt, em va agradar molt, em va interessar molt. Sí, la repeteixo. La pregunta és... Apel·len a la Luïsa que ens expliqui què destacaria sobre tot el que he pogut sentir durant el confinament. Algun bitxo o alguna cosa així. Sí, un animal o una experiència. Quin so? Jo destacaria, no tant un animal o un altre, perquè jo he vist, ja us dic, a l'Eixample amb un xamflall al mig i, francament, no he tingut la sort de veure ni sentir coses molt interessants, tot i que sí que vam veure des del terrat, on no podien anar els gavians, vam veure alguns ocells en migració, que va ser molt bonic, molt interessant, i que si no haguéssim estat allà al terrat, doncs segurament no l'hagués vist, no? Però a nivell, per exemple, de so, d'una banda destacaria la qualitat diferent, més bona, més neta de l'aire, sobretot a la nit, de matinada. Es notava un aire com menys contaminat, acústicament parlant, com si no hi hagués aquella mena de màscara que tenim sempre, sinó que es notava una cosa més bonica. I sí, esclar, jo des de la finestra vaig sentir ocells que sé que estan a Barcelona, que quan vaig a passejar pel parc els sento i que els vaig sentir en el carrer, els plàtans del carrer, no? I que, bé, segurament hi són o no hi són, o aquesta vegada s'han atrevit a ficar-se més allà, com estic parlant de tallarols, per exemple, sobretot tallarol cap negre, tallarol de casquet, després mosquiters, per suposat caderneres, gafarrons, però tot això, molts verdums, que m'ha estranyat veure el gràfic aquest de l'Institut Català d'Ornitologia, que és un dels ocells que l'ha anat malament, i en canvi jo en vaig veure molts, però això no vol dir que després la reproducció li anés bé, no? És a dir, tots aquests ocells urbans, que jo potser quan els buscava els apreciava més quan sortia a passejar, ja anava a passejar, com si diguéssim, doncs pel parc o vaig sovint per Montjuïc perquè ho tinc a prop i per mi allà era normal trobar tots aquests ocells, no? I en canvi, sentir-los des de la finestra de casa doncs era com molt més agradable. I després també alguns ratpenats, tinc algunes gravacions que s'escolten bé els ratpenats, no? Els que canten, vocalitzen a freqüències més baixes, que normalment no costa sentir-los, has d'estar molt a prop o tal, i en canvi amb algunes gravacions m'han sortit aquests sorolls.
Després he gaudit molt amb els falciots, els ballesters, amb els crits aquests que fan. És a dir, he gaudit jo molt, no tant d'una espècie o una altra, sinó del so dels ocells i de... Sí, i sentir un dia a casa de dir, ai, oreneta, i sentir una oreneta, que no és normal en allà, per exemple, així, clar, com que segons on et toca quedar-te tancat, doncs allò et toca, no sé, si tens un jardí davant, doncs clar, és diferent. No sé si vosaltres heu tingut alguna experiència interessant, heu descobert alguna merla al jardí o... Sí, que bé. Sí, tant, els presents, no? Algú sí ha sentit merles. Nosaltres també. M'estava preguntant, perquè tot aquest so i aquestes ones em fan pensar en ones sísmiques i, de fet, una de les sensacions que tenia jo durant el confinament i que a vegades m'ha passat a Barcelona durant el mes d'agost, en segons quins moments o quins dies de la setmana i quines hores, és que la ciutat no vibra. O sigui que hi ha menys vibració. No sé si els altres també ho sentiu, però tu creus que hi ha alguna relació entre el so? Clar, els cotxes circulant vibren, no? I tant, i tant. De fet, al Fabra enregistren els gols del Barça. Sí. El sismògraf. No, és que és clar. Sí. Clar que sí, tota la vibració, tota aquesta vibració, a més les vibracions greus, ens arriben molt, o les apreciem molt millor. Per exemple, pensar en les campanes, els gongs, els cuencos aquells tibetanos, totes aquestes coses és pura vibració, te la posen aquí i fan que el teu cos vibri, no? O tu fas un i poses la mà aquí i notes com està aquesta vibració. És a dir, segur que jo no soc tècnica de so ni molt més, ni d'enginyera ni tot això, no? Però tot aquest boom, moltes vegades és veritat que quan tens molt de trànsit allà sota casa teva, sents una espècie de vibració. I és que, clar, és vibració el que està provocant allò. És una vibració. I a vegades, no sé, sents hi ha aturat un cotxe al semàfor amb la música que hi ha a tope, bumba, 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 i tu notes i el cotxe quasi es mou. No? Sí, i tant que és vibració. I clar, tot aquest rumble, no sé com li diuen, ha baixat, clar que ha baixat. I això també, jo crec que el tema de l'estrès i aquestes coses també va per aquí. De la mateixa manera que diuen que les vibracions poden curar, però també poden fer mal, suposo. Home, hi ha estudis, ara me'n recordo d'un concretament, que no recordo els autors, però a Ciutat de Mèxic, les escoles que estaven a prop de l'aeroport i les que estaven lluny i en altres llocs més privilegiats, els resultats escolars infantils eren diferents. A favor de qui? Anaven, òbviament, a favor dels que tenien pitjors resultats, eren els que tenien més soroll. Més soroll. Perdoneu, és que per fer participar tothom hauríem de repetir... Diu que la gent que perfora... això és terrible. Les perforacions, sí. Sí, hi ha malalties del treball pel sol. Clar. És que, a més, els que fan això de les perforadores, a part del soroll que teòricament van amb aquells cascos, que no sé fins a quin punt, és que el que vibra és tot tu. Tot el teu cos està allò tremolant, és que ha de ser horrorós, no? Els martells hidràulics. Sí. Una pregunta al fons de la sala, ara, fons, mig fons. Vull preguntar, aquest estudi del Silent Cities, hi ha alguna comparativa a diferents països? Si és que el mateix catalans de so... Bé, hem de repetir la pregunta, Lluïsa. Sí, em pregunten si a l'estudi Silent Cities si hi ha una comparativa entre països. Aviam, els que van organitzar aquest estudi és a nivell mundial. És a dir, no sé si han elaborat encara un mapa o no actualitzat de tots els punts on hi ha gent com jo que han dit sí, gravem, i aleshores anem pujant les dades en un repositori i allà anem pujant. I ells ho han d'analitzar.
I aleshores ho analitzen... Què ha passat? Dóna-li un toquet. No, ja està, ja Ja està. està. I ells ho analitzaran i, clar, suposo que el primer que faran és comparatives a nivell mundial entre països, com ha anat evolucionant i, clar, però necessiten tenir... Imagineu-vos la bestiesa de dades que hem de tenir per fer això, perquè, esclar, són moltíssima gent la que s'ha apuntat. Jo crec que potser ni s'ho imaginaven que tindrien tant d'èxit aquesta convocatòria. Són hores i hores i hores i hores de gravacions, perquè si jo he gravat 4 mesos, teòricament en aquests 4 mesos, jo ara he vist que hi ha gent que encara està pujant, però ells van dir a finals de juliol van dir s'ha acabat, però són 4 mesos de gravacions i gravacions i gravacions. Hi ha gent que té no una gravadora com jo, sinó que han posat més, però és que a més, clar, aquests resultats que tinguin i que analitzin i que són complicats d'analitzar, després han de jugar amb la situació de cada un dels països, de tancament, de confinament, d'obertura, etc. Ara tanquem, ara obrim, ara no sé què. És a dir, que no tots els països han estat igual. Per tant, ja veurem quan sortiran aquestes dades. Jo conec una de les noies que, una de les caps d'aquesta cosa, per això també jo em vaig animar, perquè la vaig conèixer en un congrés. I és un cerebrín, una cosa, és una noia que és impressionant, una franceseta així mamona i tal, i quan comença a parlar dius de què planeta vienes. Però aquesta gent té la capacitat per fer aquests estudis i suposo que això és el que ens donaran, però no sé, potser d'aquí 2 anys tindrem algun resultat o no, o potser abans de Nadal ja ho tenen tot. No ho sé, no ho sé, però estem tots amb moltes ganes. I a més aquesta gent fan aquests anàlisis amb uns llenguatges matemàtics i ho posen també, o sigui, és a la web on ells estan penjant totes aquestes coses, està posat també l'anàlisi, o sigui que si algú vol fer amb les seves dades pot anar allà i fer-s'ho. Passa que, jo no en sé d'això, però vull dir, es pot fer. És a dir, que és una cosa molt oberta, no?, la que estan fent. No és gens amagada, és molt oberta i per això és bonic, trobo, no? Sí, i tant. Sí. Salvador, una pregunta? No. Sí, jo sí, però no vull contar. Algú altre? No, tampoc tenim preguntes. No, Xat, tu sí. No, un ornitòleg, si és que estem parlant d'ornitòleg, o un expert en coses així, pot identificar per descomptat els sons dels ocells del seu entorn. Sí. Però, si no vols contestar, no contestis. No digues. Per tu, del Canadà o de l'estepa soviètica, com es digui allò, o de Sud-amèrica, identifiques també perquè t'ha agradat o has estudiat així, de manera que dius, home, sí, això és un còndor de no segut. Ja. Mira, aviam, avui en dia... Un moment, la pregunta... Oh, perdó. La pregunta que fan a la sala a la Lluïsa és que ella, òbviament, coneix l'ornitofauna, bàsicament, que és la que més destaca del seu entorn, però què passa quan viatja? Coneix també l'ornitofauna dels llocs on arriba? Doncs, mira, és una de les coses interessants de quan anem a fer un viatge en un país que no coneixem la fauna. Clar, jo me'n recordo que abans, sobretot, quan nosaltres viatjàvem, doncs vas amb guies d'ocells, amb llibres, amb imatges, dibuixos i tal, però normalment no et posava res de com canta, o d'algun et deia un canto muy conspicuo, no sé què, però poca cosa més. Aleshores, quan vas a un lloc, per exemple, a un bosc tropical, penses, no sé, com el Borneo que us he dit abans, o una Amazonia, jo què sé, boscos d'aquests que costa molt veure els ocells, fer bones observacions costa, perquè hi ha poca llum, perquè la vegetació és densa, els ocells estan allà dalt, etc. El cas és que tu vas allà, observes, si veus bé l'ocell, amb la guia pots saber, però moltes vegades el que ens passava és que gravàvem moltes coses que no sabíem el que són. I aleshores anàvem dient, no he identificat un, no he identificat 2, no he identificat 3, aleshores una petita descripció. Perquè si vas amb un guia,
t'ajuda, diguéssim. Sí, ara en saben més, sí. La pregunta és si els guies d'ocells ajuden. I la resposta Depèn de la molt. Luisa... A vegades et trobes que en saben molt. Ara està més... Aviam, des de fa uns anys, el tema del birdwatching i el tema de viatjar per anar a veure ocells, tot això s'ha professionalitzat molt. I ara vas amb uns guies i unes empreses i tal, i portes un guia que en sap molt. Però jo m'he trobat guies aquells que coneixen la fauna perquè són gent que viu allà, però potser no et diuen el nom local i tu amb el nom local no hi ha manera després de saber el que és. És a dir, una cosa molt divertida... Què faig? Ja està. Una cosa divertida és aquesta, no? Després, juntar la llista de bitxos que tu has vist amb coses que has escoltat i de cop i volta, al cap d'uns dies, mira, doncs aquest és aquest i aquest és aquest, no? Aquest és el que canta així i tal. A vegades tornes i no... Sempre tornes amb ocells no identificats, no? Però avui en dia hi ha recursos a internet que et faciliten moltíssim la feina. Un, per exemple, és un lloc que es diu Xenocanto, que és on la gent que gravem pugem gravacions. I aleshores allà tenen, em sembla, més de 10.000 espècies d'ocells, és només ocells, gravacions d'aquests ocells ben identificats, i a més sempre hi ha gent que està a sobre, això està mal identificat, això tal. Amb flor, imatge i coses. No, només so, només so. Aleshores, clar, això facilita molt perquè tu te'n vols anar a gravar o fer un viatge, jo què sé, al Congo, te'n vas allà, tu prepares, busques quantes les espècies que són, te les busques, te les escoltes i quan tu has escoltat o et fas te les descarregues o el que sigui o no, no sé, però com a mínim tu ja saps, tens una idea, pots preparar o pots després, no? I després també hi ha altres portals que hi ha un americà que tu envies una gravació i et diu el que és. Més o menys, més o menys. O sigui, encerten molt, bueno, no encerten, saben molt, però o et dona unes quantes opcions i tu tries, saps el que et diu. A vegades et diu una espècie d'aquí, europea, i una espècie americana. I si és una gravació que has fet tu, ja saps que serà l'europea. O moltes probabilitats que sigui aquest. És a dir, que tot això s'està canviant molt, no? O sigui, hi ha molt més interès per conèixer el cant dels ocells i dels animals en general, perquè també amb amfibis també hi ha molt d'interès. I també tot això ve paral·lel a que els aparells, els micros que hi ha avui en dia, des que ha arribat el digital, tot és molt més senzill, és com amb la fotografia, en certa manera, no? Hi ha molts més aparells, molt més econòmics i que graven molt bé. Avui en dia pots gravar d'una manera bastant decent amb un equip. No necessites gastar 3.000 euros amb un equip. Pots gastar-te'ls, si vols, Hi ha coses per gastar-te'ls, però no cal. Vull dir, tu amb un equip molt discret pots anar per Europa o per on sigui i vas fent la teva col·lecció. O sigui, amb això. I això ha permès que a més la gent li encanta pujar coses que ha fet, gravacions o fotos en altres llocs, i clar, això ajuda molt. A l'inrevés, l'Institut Català d'Ornitologia, les fitxes que té d'ornitofauna, hi ha un petit fragment del cant. Llavors, quan faci, no sé, la crònica d'aquest cafè científic, que estarà penjada al blog Cosir Repuntejar, doncs posaré l'enllaç perquè podeu trobar i si aneu... I també hi ha unes fitxes d'identificació dels ocells més comuns als balcons a Barcelona. Llavors, si tu vas veient quin és l'ocell i sents un so, doncs pots anar fent la feina aquesta de pesquissar. Sí, em sembla que va ser el 2006, l'Ajuntament de Barcelona vam publicar una cosa que es deia Ocells de Barcelona, que va tenir un èxit brutal que ni s'ho esperaven ells.
Ni jo, clar. I vam fer no sé quants milers de còpies i hi havia un CD i un text per cada un dels ocells i es va repartir per escoles i biblioteques i va agradar molt. O sigui, quan tenim eines és molt més fàcil que tothom s'animi i faci. El que passa és que a vegades aquestes eines costen de trobar o de preparar, no? Però avui en dia és més fàcil també. Hi ha una pregunta més. Llavors, hi ha alguna pregunta pel xat? No? I llavors, la pregunta, donarem la paraula a la Lluïsa ja per concloure i anirem tancant, no? Sí. La pregunta està fora de context, en el sentit que els ocells, quan no estem confinats, però hi ha manera, parlen, es comuniquen entre ells, els ocells, de manera que quan busquen menjar o quan busquen parella o quan t'avisen que un expert ho pot identificar i dir, no, aquest és tal que està dient a no sé qui, a la seva parella, que se'n vagi, que estava a la sorpresa. Aviam, identificar... Un moment, la pregunta que se li fa a la Lluïsa és si els ocells tenen comunicació diferent, cant diferent per missions o funcions diferents. Territorial, de reclam sexual, d'amenaça, del que sigui. Sí, els ocells tenen una comunicació i depèn, hi ha espècies que tenen un ampli repertori de crides per cada situació, per dir alguna cosa. Quan és ampli poden ser 15 o 20 o 200? Sí, potser sí. 15 o 20, 15 o 20 cants diferents. Cants no, vocalitzacions diferents, tipus de vocalitzacions diferents. Diuen vine o vés-te'n. Però, per exemple, en tenen per diferents situacions de perill o d'inquietud, d'alarma, per exemple. Alguns s'han descrit a vegades vocalitzacions diferents, no només en ocells, mamífers també, saben si el perill ve de l'aire, si el perill ve per terra, per exemple. Crides d'ocells quan van en estols a l'hivern, per exemple, quan hi ha una font d'aliment. A vegades veus un grup d'ocells volant i de cop i volta tots baixen, no? I és que han trobat alguna cosa, s'ho diuen. Els ocells en migració, de contacte, etc. Però també hi ha espècies que amb unes poques, segons el context, la intensitat, etc., o que a nosaltres ens sembla que són poques, ja fan. És a dir, que no és que sempre totes les espècies siguin molt prolífiques del seu repertori. Però sí, es poden conèixer. Ara, per exemple, hi ha tot un moviment també relacionat amb aquestes gravadores contínues que estan obrint... O sigui, apareixen, com deia el Wagensberg, primer viene la solució i luego la pregunta, deia ell. I a mi això em va fer pensar, i té una raó tremenda. Si apareix un senyor que s'inventa una gravadora que pot gravar durant hores i hores. I ara estan sortint una sèrie de coses, de moviments i de feines que s'estan fent que és perquè existeixen aquestes gravadores que ho possibiliten. Doncs ara hi ha gent que està gravant tota la nit els ocells que migren per la ciutat. Migren cadascú, un viu al Prat, l'altre a Barcelona, una a Solsona i l'altre on sigui. I és increïble perquè, clar, tu en aquella gravació tu tens un ocell que passa i fa xip, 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 i ja està. I després un altre que fa i prou. I aquesta gent que està fent això, que aquí a Catalunya hi ha tot un grup que se'ls segueix, se'ls treuen fum, és increïble el que poden arribar a identificar. O sigui, estan aprenent, han après moltíssim, però des de la tardor, I és al·lucinant el que han après. Aleshores hi ha també unes organitzacions més a nivell europeu i a nivell als Estats Units també, i intercanviem moltíssima informació, però el que ells senten i graven fluixíssim, perquè hi ha tot el soroll de la ciutat, etc., són reclams en migració, que són això, veus superfebles, arriben, perquè és clar, potser els ocells estan volant a 100 metres d'alçada, perquè estan de travessia. No el tens al costat vocalitzant i tu amb el micro enfocant, no.
i es poden identificar les espècies que són. I és increïble perquè es pot fer. I a més, té molt d'interès això que estan fent ells perquè han descobert migracions, rutes de migracions que ningú s'imaginava, que ningú s'esperava, però no només de cigonyes o bernats, sinó estem parlant d'ocells petits, d'ocells de cant, que se sap que migren, se sabia que migraven per l'anellament, per exemple, s'anella aquí, s'anella al delta de l'Ebre i la propera s'anella al Sàhara. Però és que ara sabem si passen per Vic, si passen per la ruta i de cop i volta un que està a Empordà, diu aquesta nit he agafat molts, no sé, una espècie qualsevol. Ah, vale, doncs estaré atent. I els que estan més avall, ostres, sí, 3 hores després jo també l'he agafat. És impressionant, S'està aprenent molt i és impressionant, i tot gràcies a les localitzacions. Bé, no sé, és un món aquest al·lucinant. I, en fi, el que no sabem és com el soroll pot afectar aquests ocells. Sabem que els afecta molt la il·luminació. La il·luminació els afecta moltíssim. Els despista, van a trets i col·lisionen, perden una mica les rutes i tal, però el soroll de les ciutats no sabem. És un altre tema per estudiar. Que gràcies a vosaltres anem estudiant i anem sabent i anem aprenent, sí, entre tots, sí. Alguna qüestió més? Eloïsa, tu t'has quedat amb alguna cosa que ens vulguis dir que sigui... Bé, jo us vull animar a escoltar la natura aquí o quan aneu fora, gaudir d'això. És molt, no sé, és una experiència molt agradable quan agafes l'hàbit d'escoltar i no cal anar a llocs molt extraordinaris, simplement sortir i intentar trobar aquests sons de la natura i allunyar una mica el soroll. A veure si entre tots podem aconseguir una mica. Si surts al carrer, moltes vegades per damunt dels cotxes pots sentir merles o mandarengues molt fàcilment. Sí. I la Lluïsa en altres temps feies sessions o passejos en els que anaves desgranant els sons que senties, no? Sí. Jo n'he fet algun amb tu i m'ha de dir que moltes vegades sents molt més. Tu anaves dient, no sentiu aquest tip-tip? Clar. I la veritat és que nosaltres no ho sentíem. Perquè no tenim l'hàbit. No estem là, sí. No, perquè moltes vegades em pregunten, però tu deus tenir una oïda excel·lent. I no tinc una oïda excel·lent. Tinc una oïda normal, jo crec. El que passa que jo la treballo, estic atenta, diguem-ne, no? Però ara ja m'estic fent gran i els aguts a mi em costen més que abans, però així tot encara, Déu-n'hi-do. Però a mi m'ha passat anar amb un nano i dir, mira, què és això? I jo, què? Jo no sé res, no? I aleshores quan ja saps, sí, aquí, pares molt atenció i t'apropes, aleshores sí que ho sents. Ah, sí, però sents fluixet i tal, no? Perquè la pèrdua d'oïda de les freqüències agudes, tal, no és de cop, és que tu vas perdent la sensibilitat i necessites que el so sigui més intens per apreciar-lo. És gradual. Però que sí que és molt bonic i a part de tota la informació que ara estem veient que a nivell d'ecologia, de cara a la gestió, de protecció, el que us deia jo, això de crear parcs de paisatges sonors distints i això que seria meravellós per nosaltres i per la fauna, òbviament, i potser pels arbres, això que diuen que els arbres comuniquen, vés a saber, no? Doncs, que escolteu, que disfruteu escoltant la natura, de casa mateix. Sí, un altre recurs també és posar aliment, menjar. Sí. Sí, a l'hivern, sí. Això de l'aliment pels ocells és a l'hivern només. A la primavera no s'ha de fer, no és convenient. No és convenient perquè aleshores ells s'acostumen a aquell menjar i no fan una dieta variada, podríem dir, que quan tenen pollets és molt interessant. Però sí, ara que començarà el fred i fins a finals de l'hivern,
és molt interessant. I aigua, també. I aigua. L'aigua és delicada pels mosquits, però bé. Sí, bé, però si tu canvies cada dia, poses un catxarret i... Canviar l'aigua per evitar mosquits. Sí. Doncs, nois, moltes gràcies a tots, els que esteu a la sala i els que esteu per Zoom. Sí. Aquest cafè tan especial crec que ha tingut força caliu, malgrat la situació que estem vivint, però és el que ens toca, no podem fer-hi res. Sí. Gràcies també al personal tècnic de la Casa Orlandai, que ens ha ajudat tant a poder disfrutar dels sons que la Lluïsa ens ha portat i sobretot gràcies a la Lluïsa perquè sense ella això no hagués estat possible. Moltes gràcies. Us esperem el dimecres 21 d'octubre perquè tindrem una altra visió de la fauna, veurem insectes perquè n'hi ha per tot arreu, amb Marta Goula, que és una experta de la Universitat de Barcelona. Sap molt, Sap molt, sí, en sap moltíssim. I fa unes fotos precioses que podríem proposar d'exposar-les aquí baix. Ara, si sortiu ara, bueno, ara no, si comença a fer fred no, però si sortiu, segueix fent calor, és una època molt bona per sentir saltamartins, grills i someretes, que és un altre món. És un altre món. Si aneu un dia, teniu la sort de poder anar a camps, prats, erms, i està ple de xic-xic-xic, sons d'aquests. Són també molt bonics. Cada espècie té el seu cant, també. És a dir, amb el so també pots identificar els insectes, però, bueno, això ja és... Sí, només així com a postdata, m'ha agradat molt aquesta idea que has presentat al principi, que cada espècie té com la seva, com les emissores de ràdio, la seva freqüència. Clar, així no es trepitgen. I si resulta que coincideix, el ritme és diferent. Un fa zzz i l'altre fa xic-xic-xic, per exemple, no? I així es pots detectar. Sí. Doncs res, a posar les oïdes. Posar les oïdes? Sí. Bon vespre a tothom. I gràcies. Bon vespre i moltes gràcies.